Aquest any volem treballar al voltant de la idea de la promesa i per això oferirem un curs a l'octubre i al novembre sobre aquesta qüestió. D'alguna forma entenem que la multitud de crisis en les quals ens trobem ara mateix i coexisteixen, l'auge de l'extrema dreta o la crisi de narratives i la dificultat d'imaginar un futur esperançador per tothom, d'alguna forma ens obliguen a qüestionar les diferents promeses sobre les quals s'ha construït Europa i no només Europa. I per això parlarem de la promesa de la tècnica i del progrés en un context d'emmirallament total davant les noves tecnologies i de la intel·ligència artificial i de no posar controls democràtics a aquests temes. Parlarem també de la promesa democràtica en unes societats on sistemàticament es vulneren els drets de moltíssimes persones on no se les considera ciutadanes, i parlarem també de la promesa dels béns comuns i de la transició postcapitalista, no, com un escenari desitjable davant d'aquesta situació. Naturalment també parlarem de la promesa del cristianisme, del regne de Déu i quina proposta té la promesa cristiana per les nostres societats d'avui.